recomanava reformar el 2002 els vestidors i les graderies del camp de beisbol municipal, però no el túnel de batuda. És més, la Diputació referia aquesta coberta com una de les millors de Catalunya. L'alcalde de Sant Boi, Jaume Bosch, ha reiterat que el túnel va caure per una situació meteorològica excepcional i que justament al mes de desembre passat uns operaris van estar canviant l'enllumenat d'aquesta coberta i no hi van trobar ni esquerdes ni altres desperfectes. Que en cap moment durant aquest temps s'ha observat cap indici, cap patologia, cap indici que pogués conduir a pensar que hi havia alguna patologia que podia malmetre la integritat de l'edifici. L'Ajuntament ha encarregat 3 informes més al Col·legi d'Arquitectes, al d'Enginyers de Camins i a l'Escola d'Enginyeria Aeronàutica de la UPC perquè també determinin les causes de l'enfonsament del túnel.